Ara fa 2 anys el Morell va tornar a engegar la fira multisectorial del municipi. Sota el nom de Terra Fira i amb una periodicitat bienal, el certamen vol donar a conèixer el comerç local i fomentar els productes de proximitat del territori. És per això que en aquesta edició del Terra Fira es comptarà amb una 60ena d'estants, més de la meitat de productors, empresaris i entitats del Morell. Una fira on hi hagin representades les empreses del territori, la identitat i les sinergies econòmiques també del nostre territori i les grans empreses també d'aquí a la vora, que també tinguin un ressò. Tot això amb les entitats i associacions del municipi, que per tant esperem que sigui no només un pas per consolidar aquesta segona edició del Terra Fira, sinó que això també serveixi en definitiva perquè tingui una projecció més enllà d'aquests 2 anys i si possiblement en un futur això pot ser anual, millor que millor. La Terra Fira d'enguany vol tornar a assolir l'èxit de l'edició passada, on va rebre més de 4.000 visitants. Els jardins de l'Ajuntament i la Rambla seran els espais que acolliran tant els expositors com les activitats paral·leles que es duran a terme durant els dies de la fira. Espais gastronòmics, actuacions, tallers o una trobada de cotxes antics seran algunes de les propostes que conjuntaran el programa d'actes del certamen. El que volem és crear un valor afegit a les altres fires. Creiem que, per exemple, que el diumenge tinguem castells, ballada de gegants, concentració de cotxes antics, això també portarà molta més gent a la fira i és una manera de cridar el nostre públic objectiu, no? Que la gent ens vingui a visitar, o sigui, realment si hi ha la fira hi haurà els expositors, però a part, contínuament, o sigui, no es para, hi ha activitats, tallers, música, teatre, castells, gegants, perquè la gent vingui, no? La Terra Fira tindrà lloc del 3 al 5 de maig, encetant d'aquesta manera un període d'esdeveniments estiuencs al municipi.